Ralls. Jo no ho vaig veure, però han anat tots els homes als Ralls i en els Ralls a immobilitzar el fill de la tia Roseta. O un gos que estava rabiós. Com agarres un gos rabiós si et mossega agarraves la ràbia? Porteu los Ralls. I els Ralls no els agafaven, no? O sigui, los Ralls ens ha servit per a fer un ranxo per menjar, per agarrar tenques per fer rossejar, anguiles, per a tot. Forma part de la nostra història i de la nostra cultura, no? Avui en dia, aquí el del Rall està prohibit. Hi ha llocs, com ara Andalusia, llocs com ara València, que els ha costat bastant, però l'han pogut al final legalitzar. Aquí al Delta només deixen tirar el Rall als jubilats. La llei del parc està bastant ben feta. L'article número 4 de la llei diu textualment que el parc té que defensar l'agricultura, les costums i les tradicions d'acord amb els sectors. Per tant, la llei està molt ben feta. Després se treuen una normativa, aquesta normativa només deixa tirar el Rall als jubilats, per tradició. Llavors donen permisos als jubilats. Claro, un no anirà a agarrar l'hàbit i aprendre a tirar el Rall quan estigui jubilat, als 65 anys o als 67 que serà ara. Per tant, quan se moriran els jubilats que hi ha ara, aquesta tradició haurà desaparegut. Per tant, aquesta normativa atenta contra la pròpia llei del parc perquè està condenant una tradició a desaparèixer. Jo no estic d'acord perquè el que ens han ensenyat els nostres pares i els nostres iaios no pot ser dolent, per això nosaltres anem a tirar el Rall i anem a defensar el que ens han ensenyat els nostres pares i els nostres iaios i anem a defensar una tradició. I com l'amic Polet diu, jo crec que aquesta prohibició està feta per ignorància, perquè a vegades els que fan les normatives i les lleis ignoren les nostres tradicions i la nostra cultura. I a vegades se prohibeix precisament per això, per ignorància. O sigui, jo conec una miqueta el perxar a diferents puestos i el tirar el Rall a diferents puestos del món. I el perxar, veus que a diferents puestos del món tenen tècniques una mica diferents d'acord en l'hàbitat i tal. Però el curiós és que en el Rall, l'esquema bàsic de tirar el Rall per tot és el mateix. És un punt de pollo a la boca i tot és distribuïts. Això vol dir que la rama inicial de tirar el Rall és única. És única, que els àrabs la van anar repartint i des d'aquí que van ser a portar a Amèrica. O sigui que és única, l'estil inicial. Hi ha hagut gent que l'han polit de tirar-lo sense apoyar aquí la boca, i tiren així per al del braç. Aquí n'hi havia un sistema a les bases que el tiraven també per dalt del braç sense apoyar-lo a la boca, perquè anàvem aigua per aquí, per dins la bassa, i si l'apoyàvem a la boca mos penjava. Llavors mos ficàvem aquí i l'acabàvem desplegar en el dit gros. Portàvem aquí dalt, però eren tècniques específiques d'unes zones per tirar. Però lo bàsic, per tot el món que jo conec, és el mateix. Un punt de pollo aquí, tal. I és curiós, vas al Brasil, un punt de pollo aquí, vas a Tanzània, un punt de pollo aquí, vas a Gàmbia, punt de pollo aquí. L'únic que les adaptacions que tens, el que és la tècnica, ve a ser la mateixa, però el que és les adaptacions va d'acord amb el terreno... Sí, per exemple, hi ha gent, per exemple, hi ha una gent que havien a unes bahies al Brasil que pescava una espècie de sardina, que era molt difícil d'agarrar, dalt d'uns barquets de perxar. Llavors necessitaven uns ralls molt grans per a poder abarcar de valenta zona i que sigui més fàcil d'agafar. I ells tenien una tècnica de desplegar els ralls tan grans, no? O hi ha ralls que tens que anar a llocs fondos, per tant, quan els llocs són fondos, necessites un rall gran, la malla molt gran, perquè no frene l'aigua i molt de plom. O que a vegades vas a peix vist i llavors necessites un rall que sigui molt més àgil, que no sigui tan pesat, un rall que sigui més menut per a poder tirar molt més ràpid. O diferents ralls d'acord amb el lloc on tires. Si tires a un riu, si tires en desembocadura, si tires en poca aigua. Jo tinc ralls, per exemple, la malla molt menuda, que són d'agafar gambeta, que agafen per allà al Senegal, per allà a Gàmbia, la gent agarrava en gambeta, doncs llavors necessites la malla més menuda. Simplement varia el que és el rall. Una malla mitjana? Sí, este és un rall de 12 pams, valencià.
bastant clara, això aquí... Clar, o sigui, aquí és bastant agarren... clara. Peix menut aquí no se n'agarra. Aquí és impossible agarrar una anguila, per exemple. No, no es poden agafar. Podria ser una anguila molt color-bràs, grossa. Passa aquí d'agarrar peix gros. Lo de diferents tipus de rall, també hi ha puestos que s'adapten a la matèria prima que tenen. Hi ha puestos que en lloc de plom fiquen trossos de cadena, ferro, que sigui para avui no tenen plom, jo n'he vist en cadenes. És més fàcil trobar cadenes que ploms. O, inclús, a alguns llocs a Cuba, quan no tenen fil, desfan en gasoil les rodes dels camions i en aquells filets, en allò se fan el rall. I estan un mes en aquell lloc fent-se el rall. Saupes, una mola de saupes. Això és el rall. El mall és la xarxa. És una xarxa que es fixa i espera hasta demà. Això és el rall. Això és el rall. Espera que porto preso. No, anem a limpiar-lo. Lo llançava a l'aigua. Ara ja perquè, mira, se viuen. Sí, se lo foc. ¿Es pulpe de pasada? Sí, però.